Aquest any no, la pluja no va espatllar com en les últimes dues edicions l'aplec de Sant Simplici. La trobada, que celebrava 23 anys de la seva recuperació, es va fer diumenge amb normalitat, amb una tarda assolellada, lluny de les inclemències del 2017 i el 2018. Un dels moments més especials va arribar al final amb la nova indumentària dels dos gegants de Santa Eulàlia, el Gert i la Maduixa. Els vestits s'han actualitzat d'una forma ben moderna les últimes setmanes a Sant Celoni, i tot i que encara falten alguns retocs, es van presentar en societat ahir al barri de la Serra. Al juny s'havien reparat els rostres dels dos gegants i ahir la protagonista va ser la roba. Gràcies a Ronsana Comerç Actiu hem pogut fer una renovació dels vestits dels gegants. Són semblants a com eren tradicionalment, però tenen un toc molt innovador que segur que disfrutareu quan els aneu veient ballar pels carrers. I esperem que us hagin agradat molt i que els aneu veient aviat. La colla de gegants va dedicar l'última dansa de la ballada a Ronsana Comerç Actiu, a música de l'himne de la Festa Major de Santa Eulàlia. La presidenta i la vicepresidenta de l'Associació de Botiguers també van rebre un obsequi dels gegants. L'aplec de Sant Simplici havia començat amb la 31a trobada de puntaires, que va reunir-ne un centenar, i amb les sardanes, que van dirigir el grup del Casal d'Avis, que n'ensenya cada setmana a la fàbrica. Un entrant més a la gent del poble ha participat i que ha col·laborat en aquest acte. Donem les gràcies especialment als 6 refugiats que han volgut col·laborar fent la barra i tots els beneficis que entreguin van destinats per a una bona causa. L'altre plat fort del 23è aplec de Sant Simplici, que enceta la Festa Major d'estiu, va ser la tradicional ballada de gitanes. Fa 15 anys aquesta trobada a la Serra ja va significar la recuperació de la dansa i per això l'entitat que presideix Antònia Cladelles intenta estrenar sempre alguna dansa. Ahir va ser una entrada conjunta amb un maridatge especial amb la cançó Volcans del grup Els Búhos. Després, petites i mitjanes, joves, grans i veterans van ballar amb la música de la cobla principal de Terrassa. La colla de veterans va tocar Sant Simplici per primera vegada amb castanyoles i els joves van portar-hi la segona tempesta, el ball que van estrenar a mig juliol en motiu dels 25 anys de l'Escaldàrium de Caldes de Montbui.